Bon dia, catalans i catalanes, xavales i xavales, xavales i xavales, xiquets i xiquetes, que seria a Tarragona, Diferent manera de veure les coses, depèn on siguis, Avui, el meu nebot m'ha dit que li faci una botifarra amb bolets. Escolta, una cosa divina, botifarra amb bolets i a més hi he posat unes gambes. Què collons, home, unes gambes, que el xaval se lo merece, home, unes gambetes ben bones de Palamós. Home, aquí m'he gastat... Buah, mare meva. No pos es diu? Bueno, doncs, ja que m'he gastat jo aquí la pasta, a veure si vosaltres teniu els sants d'allòs de subscriure's al canal, d'una vegada, perquè ja està bé, Subscribiros al canal, darle like, comentario, i vinga, endavant les atxes, que diria l'avi. Ja sabeu qui sóc, no? Sóc l'avi dels fogons. Com totes les receptes que faig, aquesta és una recepta de xup-xup, xup-xup, xup-xup. Aquí, atentos a los tempos, porque los tempos son importantes los tempos, perquè depèn del tempo et sortirà una cosa, et sortirà una altra, et sortirà una xufla, una xefla o algo raro, por lo tanto, al quite con los tempos, perquè de la manera que jo he fet aquesta botifarra ha quedat ben melosa, ben tubeta, es desfà la boca, és una cosa que entre la carn de la botifarra de Girona i també els bolets, aquests no sé d'on són, perquè són bolets d'aquests de pote que he comprat, que Déu-n'hi-do, los punyeteros que valen aquests bolets, ja està bé, com us passeu, ja foteu un negoci ja, aquesta colla, Bueno, tan plamat, és igual, tu, que ve el meu nebot i s'ho mereix. Bueno, otra cosa, ja ho he dit, que us subscribáis al canal, bueno, pues foteu el que vulgueu. Nada, Angelina, adentro vídeo, vinga va, que ja fa rato que estic xerrant i aquesta gent s'està... té cuques al cul, tenen pressa, sempre tenen pressa aquesta gent, vinga va. Adentro vídeo. Per començar, una llauna de tomàquet triturat natural aquí a foc lent amb uns allets, que això es vagi reduint. Després hi ha una altra cassola, un altre recipient. Aquí tinc aquell oli que està aromatitzat, que altres vegades us he dit que ho feu, que és oli amb herbes, amb alls i tal i qual, i que dona molt bon sabor, Això ho heu de fer, sempre heu de tindre. Després uns allets que es vagin daurant, i una vegada estigui una mica dauradets aquests allets, hi posarem la botifarra, que també es vagi daurant, i quan la tinguem daurada d'un lloc, la girarem d'un altre. Aquí també he posat una cebeta petita. Mentrestant es va daurant la botifarra, he anat a tallar aquí un parell de cebes mitjanetes amb juliana. Juliana i ben desmembrada, Posa una mica de sal, hi posa una mica de pebre i a foc lent, que això vagi fent xup, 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 xup. Això és la base de la cuina catalana, nanos! Deixaré que això vagi fent a foc lent, reviso en tant. Aquí tinc, veus, el tomàquet que s'està concentrant. A foc lent, es va reduint, i això quedarà una marmelada fantàstica, nanos, ja veureu. Xiquets i xiquetes, això és la base de la cuina. Un bon tomàquet concentradet. Aquí podem anar veient com es va reduint la cebeta. A foc lent, això xup-xup va fent, no tinguem pressa.
mica en mica, això poder ja porta 20 minuts, que es va reduint, i bueno, tornarem aquí ara el tomàquet. A veure, el tomàquet ja fa també una bona estona que s'està reduint, ja està prou ben reduït. Li trec les fulles de llaurer que havia posat i ara aixafo ben aixafat els alls, que ja estan ben tubets. Els aixafo i així em quedarà aquí una salseta fantàstica per posar més endavant, Quan acabi d'aixafar, la reservamos esta salsita, i ara aquí el que faré és, amb uns allets una vegada dauradets, posar els bolets. Aquests bolets són uns bolets de llauna, no, de pot. Una mica de... hi ha una barreja aquí, i poso una mica de sal, una mica de julivert, juliberto seco, vale? Remeno i a foc lent, que això vagi agafant gustet, saborcito, que coja un saborcito bien bueno, que junto con lo demás sea un plato fantástico, ya veréis que el resultado más sabroso. Vinga, va, una vegada els tinc, ja els tinc una mica dauradets, reservo. Intentaré fer servir aquest oli que em queda, l'oli que ha deixat aquests bolets, el faré servir ara per daurar aquí unes gambetes. Amb aquest mateix oli hi posaré unes gambetes que el meu nebot estarà molt content. Una miqueta de sal, una miqueta de pebre, un minut per una banda, un altre minut per una altra banda. I això ja quasi ho tindrem. Poso uns allets també. Vinga, allets, que aquests allets els farem servir més endavant, ja veureu per què. Una vegada ja les tinc ben torradetes, també les reservo. Dauradetes. Ara veieu aquí ja la ceba, s'ha begut quasi tot el líquid, el foc s'ha begut quasi tot el líquid, li poso una mica de vino blanco, vosaltres mateixos, del Penedès, d'on vulgueu, ok? I ara que es redueixi amb el vino blanco. Mentrestant, vinga, vaig a recollir els ajos que havia posat amb els bolets. Això farem aquí una picada catalana fantàstica. Aquests ajos han agafat el gustet dels bolets, els agafo, els poso aquí en la batidora aquesta. El que també faré és agafar els allets de les gambetes, aquests no han estat tan rato coent-se però també donaran sabor. Agafo aquests allets també i amb això farem la picadeta, nanos. Ja veureu el meu nebot, que content que estarà. Punyetero. Vinga, picadeta. Avellanes. Una mica de sal també. Ai senyor, la sal. Aquesta és la cebeta aquella que he posat, us en recordeu, allà amb les botifarres. Una mica de pimentó dolç. Aquí ara vaig a torrar una mica de pa sec. Mentre es torra anirem fent cosetes, no patiu. Mireu que em faig de coses, que també estic fent un caldet amb verduretes. Aquest caldet ens servirà també per acabar de cuinar la botifarra que quedi ben tubeta. Xiquets, això és fàcil, no tiene secreto. Aquí a la picada seguim. He posat una mica de xocolata, ja s'han torrat els trossets de pa, ja estan torradets. Ja veieu, vinga, cap a dentro el bote. Vinga, ara tornem a les botifarres. Què passa? Ara hi posem una mica de caldet a les botifarres. És que ens anem d'un cantó a l'altre, Això de la cuina, escolta, és lo que tiene, és lo que tiene.
unes quantes cullerades de caldo d'aquest tan bo que ha quedat, de verduretes, vale? Així li dona sabor al quite, a este plato le da un buen saborcito, ok? I ara també hi posarem les pastanagues que he bullit amb les verduretes. I això li donarà un color, també li donarà color al plat, vale? Tornant a la picada. Quin mareig, no, nanos? Aquí poso una mica de caldo també, perquè necessitem líquid. Madre mia, tu, això no pot ser. Ara, tornant... No pot ser això, m'estic marejant. Aquí, el tomàquet concentrado que teníem, li poso, ja heu vist la quantitat. Suficient perquè està concentrado, nanos. Quin mareig, tio. Tornem a la d'allò, va. Triturem la picada. Esta picada la triturem i la reservamos, La reservamos. No tenim per què fer-la servir tota, Però la reservamos. Quin mareig. Tanta feinada. Ai, senyor. Mira, la botifarra ja ha estat amb el caldet aquí 20-25 minuts bullint per un cantó i ara el tindrem. Això de los tempos és important, No ens passem 20-25 minuts per un cantó, 15 per un altre cantó, vale? Tornem a posar una mica de caldo, que no em faci falta caldo, perquè si no quedarà molt ressec. Passats aquests 15 minuts afegeixo los boletos, aquests saltejats que tenim, vale? Aquí que no es perdi res, ben sucadet, tot aquest suquet que no es perdi, que si no, escolta, me'l rotllo, no me'l rotllo, remeno bé, mare meva, que bo que quedarà això. Tanmateix, està una vegada ben remenat, ara li tiro part de la picada, no li poso tota perquè amb aquesta que aquí li he posat ja n'hi ha ben bé suficient. Ara és qüestió de deixar la picada 10 minutets. Passats aquests 10 minutets, hi poso les gambetes amb 5 minutets més, ja en tindrem perquè s'escalfin i deixin una mica de sabor. De sabor. I xavales i xavales, això ja ho tindrem llest. Quina feinada hem tingut, Però bueno, val la pena. Val la pena fer tota aquesta feinada per aquest bon resultat. Ja em direu en comentaris com us ha quedat, I a més, també em direu que pagaríeu per aquest plat, Perquè això té el seu cost, Per cert, no us he ensenyat com ha quedat això, mira. Mireu, nanos. El meu nebot, no sé si ho provarà o no ho provarà, però això ha quedat divino de la muerte, Divino de la muerte. Com ho dius aquí. Què, nanos? Què us ha semblat aquesta recepta tan bona, Què n'heu de dir, No em vingueu a dir que estàs com un llum, No... A veure si respectem a la gent gran, A la gent gran. Altra frase molt típica a Catalunya és quin tio, quin paio. Mira quin paio, tu, mira quin paio. Això es deia molt abans, al meu temps, Ara les coses han canviat tant. Oh, quina manera de canviar les coses. Ara això és campixa. És campixa això, nois, és campixa. Bueno, tanmateix, xavales i xavales, xicots i xicotes, que dirien els de Tarragona, a veure si us ha agradat el vídeo, a veure si li dais like, a veure si el feu, perquè això està boníssim, us recomano que feu aquesta recepta, perquè és molt bona, i a més, a part d'això, com sempre dic, a veure si recolzeu el canal, recolzeu com a altres vídeos he dit, també los canales catalanes que fem receptes, i els que no fem receptes, que fem altres hòsties, també ho podeu fer, ¿vale? Vinga, chavales y chavalas, hasta el próximo vídeo, un saludo, visca Catalunya!